Hola a tots, comencem la lliçó d'avui parlant de la conquista romana d'Hispània. Estem en el nostre tema 5, que és el tema anomenat Espanya en l'Antiguitat, i es correspon amb el llibre amb les pàgines 300 i 301. D'acord? Comencem? I abans de tot hem de parlar, per supost, d'aquest mapa. Si vos en recordeu, aquest mapa el vam treballar en l'anterior unitat, en el tema 4, que vam parlar de la civilització romana. Vam parlar en aquell moment de com l'imperi romà va conquerir molts territoris al voltant del Mare Nostrum, que és com ells van anomenar el mar Mediterrani. D'acord? Si tenim la Gàlia, Britània, altres territoris, el que seria l'antiga Grècia, vos en recordeu que també vam estudiar l'actual Turquia, zones així a la part més oriental del Mediterrani i tot el nord d'Àfrica. I així tenim la península Ibèrica, que és el territori del qual anem a parlar avui. D'acord? Vinga, comencem parlant de com es va produir la conquista romana d'Hispània. I per a parlar de com es va produir hem de parlar de com vam xocar els interessos de dos potències, de dos importants pobles que viuen en aquest moment en el Mediterrani, que són Roma, que està així, a la península itàlica, i els cartaginesos. Els cartaginesos, aquí els teniu, estan vivint al nord d'Àfrica, estan molt relacionats amb els fenicis, que venen de la part més a l'est del Mediterrani, van fer moltes rutes comercials i es van assentar i van establir així la seva nova ciutat, Cartago, d'acord? Van conquerir moltes zones del nord d'Àfrica i també van arribar fins i tot així a la península Ibèrica. Què passa en aquest moment? Pues que en aquest moment els interessos de Roma i de Cartago xoquen per controlar aquesta part del Mediterrani occidental i s'enfrenten en les anomenades guerres púniques. Així les teniu, d'acord? Què van passar? Hi van haver 3 guerres diferents. I va ser en la Segona Guerra Púnica quan es va enfrontar Roma i Cartago per poder controlar el territori de la península Ibèrica, d'acord? Que va començar en el 218 abans de Crist. Aquí teniu la data. Va guanyar Roma i els cartaginesos van ser expulsats del territori. Mireu, este mapa que anem a estudiar a continuació és un mapa en el qual podem veure molt fàcilment quines van ser les fases pels quals va passar aquesta conquista romana d'Hispània, d'acord? Tenim 3 fases. La primera fase es correspon amb el color groc, d'acord? Quan Roma va arribar ací per a poder lluitar contra els cartaginesos, va desembarcar en Empúries, que és aquesta ciutat que tenim en l'actual Girona. Comença la Segona Guerra Púnica en el 218 abans de Crist. Aquí teniu la data. En aquesta primera fase, els romans van conquistar i van dominar tot el territori que està al voltant del mar Mediterrani, des de l'actual Catalunya, Comunitat Valenciana, fins a arribar fins ací, fins a Cadis, en Andalusia, d'acord? En aquesta primera fase. En la segona fase, que va aproximadament des de l'any 197 fins al 29, Roma va aconseguir dominar el que seria la part de la meseta, la part central de la península Ibèrica. Així no ho van tindre fàcil. No ho van tindre fàcil perquè Roma va tindre que enfrontar-se a 2 pobles que li van posar prou difícil i van posar molta resistència. En primer lloc tenim que parlar dels lusitans i en segon lloc dels celtibers, que estendríem així, en aquesta zona, i hem de destacar sobretot la ciutat de Numància, que va resistir de forma molt valenta per a evitar caure a mans de la dominació romana. I per últim hem de parlar d'una tercera fase que dura aproximadament des de l'any 29 fins al 19 abans de Crist, en la que Roma es va enfrontar en les anomenades guerres càntabres als pobles, sobretot als asturs i als càntabrs que vivien en aquesta zona del nord de la península, d'acord? Una vegada Roma conquereix aquesta part, tota la península Ibèrica passa a ser territori de l'imperi romà, passa a estar sota la seva dominació, d'acord? Una vegada Roma conquista aquest territori, es planteja una pregunta. I ara, com organitzem els territoris? Doncs mireu, anem a parlar ara d'esta segona part. Com s'organitza el territori una vegada Roma va conquerir-lo. El primer que heu de saber és que Roma va cridar Hispània, aquestes terres que va conquistar en la península Ibèrica. Quan comença la conquista, sabeu que la primera fase és per aquesta zona del Mediterrani. Roma va dividir aquest territori en 2 províncies.
una província en la que tenim de color taronja que se va anomenar Hispània Citerior, que era la que estava més a prop de Roma. I una altra província, la Hispània Ulterior, que era la que estava més lluny, d'acord? Així, en la primera divisió, en dues províncies. Va passant un poquet el temps i en l'any 27 abans de Crist, en època de l'emperador August, que així el teniu, reorganitza el territori d'Hispània i crea una nova província més. I també li canvia el nom. Ara tenim la Tarraconense, que estaria així, que és la que té una major dimensió, la Bètica, en la part sud, i en la part oest, la Lusitània. Passen els anys i fan una nova anem a dir, reorganització territorial. I s'amplia, fan ara un total de 5 províncies. Tenim la Tarraconense, que s'ha fet més xicoteta, la Cartaginense, que estaria aquí en el sud-est i en la part central, la Bètica, que més o menys es queda igual, la Lusitània, i apareix també la Galaèsia, que fixeu-vos, Galaèsia, en què té referència al territori que actualment està així, a la comunitat de Galícia, la comunitat autònoma Galícia. D'acord? Molt bé, doncs fins ara hem estudiat com es va fer aquesta reorganització. D'acord? Vinga, en la pròxima lliçó continuarem parlant de la romanització. Vinga, molta sort, ànim!